Sovint passa que ignorem que el nostre teclat pot facilitar-nos la feina més del que ens pensem. Algunes manipulacions poc conegudes pel gran públic poden canviar la nostra manera de fer servir un ordinador. Avui descobrirem diferents dreceres de teclat que ens ajudaran a treballar de manera més fluida i a guanyar un temps considerable. Val a dir que totes aquestes dreceres són aplicables tant a Windows 10 com a Windows 11. La tecla Windows obre el menú d'inici. Windows A obre la configuració ràpida. Windows D mostra l'escriptori o amaga l'escriptori. Windows E obrir l'explorador de fitxers. Windows F obrir el centre de comentaris, informar de problemes, enviar suggeriments a Microsoft. Windows I accedir a tota la configuració de Windows. Windows L bloqueig del PC. Windows N centre de notificacions obert i calendari. Windows T navegar per les aplicacions a la barra de tasques. Windows V obrir l'historial del porta-retalls. Windows W obrim el tauler de ginys. Windows X accedim a les opcions avançades del menú Inici. Windows Espai. Si en tenim la possibilitat, configurem el teclat en una altra de les llengües instal·lades al sistema. Control A. Seleccionem tot el text o la imatge. Control C. Copiem. Control X. Tallem. Control V. Enganxem. Control Z. Cancel·lem i tornem al principi. Alt F4 tanquem una aplicació. Alt majúscula, si en tenim la possibilitat, configurem el teclat en una altra de les llengües instal·lades al sistema. Alt i les fletxes. Amb la dreta avancem i amb l'esquerra retrocedim. Alt P mostra el tauler de vista prèvia de l'element seleccionat. F2 ens permet de canviar el nom del fitxer o de la carpeta. F4 ens mostra a la barra d'adreces la ubicació d'un fitxer o d'una carpeta. F11 canviem el mode de pantalla completa. Fins aquí un compendi de dreceres en un teclat de Windows. Al proper episodi parlaré de les dreceres a Mac. Fins aviat, adeu!